La pavimentació i adequació de la plaça Santa Magdalena d'Olot després de l'enderroc de l'antiga casa del procurador de l'Abat és la primera actuació contractada per la darrera Junta de Govern local que s'ha posat en marxa. Aquella plaça es restaurarà, es farà la vorera amb l'amplitud que correspon i es faran totes les obres perquè la plaça quedi en condicions per poder ser utilitzada com a esbarjo de la gent, del barri. Una altra actuació contractada per la Junta de Govern local ha estat pel Parc dels Nius. I que permetrà doncs, canviar tot el mobiliari actual, que és de fusta i que està molt deteriorat i que en algun cas hi ha algun seient i això que està com bastant podrit i el canviarem. A l'edifici de Can Montsà, on s'hi troben serveis com la Fundació d'Estudis Superiors, s'hi ampliaran els sectors de calefacció. Al Mas Les Mates, per la seva banda, hi ha prevista la reparació del teulat. És un teulat en el que de fa temps hi tenim una problemàtica important de goteres i afrontarem aquesta reparació. L'Ajuntament d'Olot també preveu una important actuació de millora del clavegram entre els carrers Lorenzana i Sastre. De moment s'ha contractat la primera fase, que actuarà des de Lorenzana fins al carrer Clivillers. Aquesta la farem just després de festes, però la deixem contractada ara, no podem aixecar els carrers abans de festes, però es farà una obra des del carrer Molleres fins a, o del carrer Lorenzana, millor dit, fins a Clivillers i després la continuarem fins al carrer dels Sastres en una segona fase. Amb això preveiem que la major part de tot el problemàtica que tenim d'inundacions en el centre i sobre la plaça Major, quan plou més de la compte i això, quedarà resolta en bona part. És evident que si plou molt i molt això continuarà havent-hi un problema. I finalment també, com a obra diguem-ne que val la pena destacar, un enderroc en el carrer Sant Cristòfol, que això ens ha de permetre, doncs, si pot ser durant l'any que ve, anar donant continuïtat a la ronda de les fonts. Tot això ja ens irà donant una mica més d'espais que podem anar guanyant per anar acabant aquesta ronda que ens ajudarà molt amb la circulació interna. La resta d'actuacions aprovades per l'última Junta de Govern local tenen a veure amb el marcatge de senyalització horitzontal a diversos sectors, com Sant Bernat o el barri de Sant Miquel, a banda d'altres actuacions menors. A les actuacions contractades per final d'any se sumen les obres que ja s'estan portant a terme, com l'arranjament del clavegram al carrer Pardal, que es preveu tenir enllestides abans d'acabar l'any, si la pluja ho permet, i l'adequació al carrer Tartana, al barri del Pla de Dalt d'Olot, que ja fa dies que han començat i que és previst que finalitzin la setmana vinent.